És molt coneguda la possibilitat de reduir-se la jornada, per exemple, per tenir cura de fills o de familiars dependents. Una mesura que, si bé en un inici podria semblar positiva, al llarg del temps el que ha fet ha sigut redundar i ampliar la de feminització de la pobresa, amb reduccions de jornades que en gran mesura eren utilitzades per dones que feien que es reduís els seus ingressos mentre l'estaven gaudint, i també en un futur en les possibles pensions que poguessin tenir, malgrat les mesures correctores que s'han anat aplicant. La bretxa en les pensions, en gran part històricament, ha estat causada per les reduccions de jornada que normalment s'agafaven les dones. Hem de començar a pensar en altres mesures de conciliació que permetin que no tinguem un perjudici econòmic en el nostre propi ingrés. En aquest sentit, per exemple, existeix una figura que és l'adaptació de jornada. L'adaptació de jornada és una mesura en la qual l'empresari t'ha de facilitar un horari, un torn, una distribució de la teva feina de treball que et faciliti la cura dels teus fills o filles o la cura de les persones dependents. Inclús es poden sol·licitar mesures alternatives com el treball a distància, com inclús un canvi de centre de treball. Llavors, l'adaptació de jornada té unes limitacions, que és que la persona treballadora que la sol·licita ha de poder justificar la necessitat de conciliació que té, i aquesta s'ha de ponderar amb les necessitats organitzatives i productives de l'empresari. Però sempre que les necessitats organitzatives de l'empresa ho permetin, aquesta mesura de conciliació s'hauria d'aprovar. L'adaptació de jornada, la part positiva que té en comparació a la reducció de jornada és que el número d'hores treballades segueix sent el mateix, per tant, el salari que percep la persona segueix sent el mateix. Només hi ha una redistribució en l'horari, el lloc o la forma de prestació de la feina, però no hi ha una disminució de les hores de feina i, per tant, tampoc no hi ha una disminució salarial. També, dintre de les mesures de conciliació que tenim, hi ha tota la sèrie de permisos que sempre hem conegut, per exemple, el permís d'hospitalització de familiar, el permís de paternitat o maternitat, però recentment també s'ha aprovat un permís nou, que és el permís per causa de força major, que és un permís que el que permet és que el familiar s'absenti del lloc de treball de forma retribuïda, és a dir, sense perdre dret a cobrar, quan hi ha una causa de força major d'un familiar o persona que conviu amb ell. Aquesta urgència ha d'estar relacionada amb motius mèdics o d'accident, però no té per què requerir una hospitalització. És a dir, per exemple, si una persona que conviu amb tu ha tingut un accident i necessita que l'acompanyis al CAP per curar-se i després torna a casa sense necessitar de quedar-se ingressada a l'hospital, tu, com a persona que cuida d'aquesta persona, tu també podràs tenir permís d'acompanyar-lo i de cobrar el teu salari aquell dia. Aquest permís per causa de força major es podrà gaudir mentre existeixi la causa de força major que s'ha d'atendre, per exemple, mentre estiguis amb el teu fill o filla que aquell dia té febre i s'ha de quedar a casa, i serà retribuït màxim 4 dies a l'any, a no ser que el conveni col·lectiu millori aquesta qüestió. Quan es dona la circumstància de força major, s'ha de comunicar a l'empresa, justificar la causa de força major, i l'empresa no pot denegar el gaudi d'aquest permís.